Arca, com a xarxa de grups d'acció local de Catalunya, ens dediquem a promocionar el desenvolupament local participatiu. El que ens dediquem és a posar taules perquè les entitats de territori, administracions locals, administracions supramunicipals, però també altres agents del territori, acordin maneres d'afrontar els reptes que tenim a territoris rurals. I en aquest sentit, a la taula de mobilitat rural, és bàsica aquesta col·laboració interadministrativa dels diferents escales d'administracions locals per afrontar o per millorar els serveis que tenim en aquests moments de mobilitat a territori. De les 50 propostes previstes en la guia que es va elaborar a la taula de mobilitat rural, podríem destacar, per una banda, la petició de la llei de mobilitat amb la perspectiva rural, que inclogui les necessitats i especificitats dels territoris rurals. Una segona proposta, que és que els consells comarcals realment tinguin un múscul tècnic en continuïtat i que, per tant, puguin atendre les demandes més locals. Un altre element important que destaquem amb aquestes 50 mesures és la de poder aprofitar el transport escolar per a altre tipus de públic local o viceversa, el transport formal per a estudiants de tot tipus. Un altre element que també hi surt en aquest recull és la possibilitat de pujar una mica l'edat del transport escolar per poder acollir estudiants de batxillerat o d'FP. I un altre que també podríem destacar és que el transport de vehicles amb menys de 9 usuaris també pugui ser considerat com a transport públic.